pintura collage molt personalitzada, molt abocar al retrat i molt de vivències personals. És molt personalista, molt de familiars meus, de coses que m'han passat. En la facultat vaig començar en aquesta tècnica que, no sé, sempre tens els teus referents i tal, i vaig començar a pintar coses així. Jo tenia unes fotos de menut que eren familiars meus que no coneixia i eren familiars d'Alger de m'abuelo, que li enviaven foto de la comunió, foto de la boda. I vaig començar per ahí, per fer pintura collage d'estes fotografies antigues que jo no sabia qui eren, però eren família meua. Utilitzen molt el material de desfet, el material fustes velles, fustes potser al sol i a la pluja, que potser vaig passejant per ahí i trobo una fusta vella i l'agarre perquè segurament deixarà un quadre interessant d'ahir. Eixa fusta m'agrada molt i moltes voltes les fustes tenen molt a veure en el tema que estic pintant. O moltes voltes el vestit, els objectes que porta. Quan faig un retrat sempre té que tindre un objecte de la persona que estic pintant. Fils de sang, per el que estava dient, és un tema de família, no? És d'on venim, el que portem darrere. És com si diguérem, en l'arbre geològic seria la sàvia o seria les rames que ens porten d'uns a altres, no? I els fils de sang, que és això, no? D'alguna manera som immortals perquè sempre deixem alguna cosa als que venen darrere i ells ho tornen a deixar i els nostres avis o els nostres pares ens han deixat a nosaltres, no? I sempre som immortals d'alguna manera per ahí, no? Per els gens i per la sang, no? Quan entrem a l'exposició està el principi d'una relació i el final, està el principi de la vida i el final, els avis i els nets, els extrems afilats de la vida, perquè sempre s'enjunten els avis i els nets. Després l'exposició va, com té tants racons, per exemple, un racó, que és el que tinc darrere, és per als familiars llunyans, no? Els que coneixes però no veus, els que estan lluny, els que viuen a Alacant o viuen a Catalunya o viuen a França, que saps que estan però no els veus. L'exposició segueix en la família del meu pare, després la de la mare, i ja es queda en la meva infantesa. I després el llit de matrimoni és la família de la meva parella. Està el llit de matrimoni com a objecte central de l'exposició, perquè vaig pensar que si parlava de família en si, el llit de matrimoni era el més important, era un objecte primordial així. Perquè és on naixem, on morim, on vivim, on ens passem més hores al dia i, no sé, era un símbol dins d'una família. Sala plena d'art i també plena de gent que ha desafiat el temps i que ha vingut a veure aquesta exposició de Xavi Baquer. Vaig començar a preguntar-li a Mati, em va dir qui era este, no sé què, la de la piga, sí, sí, mira com es fa major, mira, ostres! I tots aquells se'n recordaran que els han conegut i encara estaran en el cap de les persones que viuen. Però això és un tractat de filosofia, si voleu assenteu-vos.